A només 4 mesos per les eleccions municipals de la Garrotxa, ja sabem quins i quants alcaldes de la comarca tenen la intenció de revalidar el seu mandat i quins no. De moment, dels 21, 13 ja han anunciat que es tornaran a presentar. Hola, bona tarda, benvinguts a les notícies. També parlarem de les candidatures independents. Actualment n'hi ha 3 i cap dels alcaldes que hi ha hores d'ara té previst continuar. De seguida farem una radiografia de com està la comarca. Però abans, l'actualitat d'aquest dilluns passa també per aquests altres temes. Lluís Danés i Gemma Masó dels Macos de les Preses són el rei i reina del Carnaval d'Olot. Els han presentat aquest cap de setmana en el tradicional acte d'obertura del Carnaval, organitzat pel Centre d'Iniciatives Turístiques. 15 penyes han participat al sopar de colles amb el qual es donen per inaugurats els actes del Carnaval. Bona afluència de gent durant tot el cap de setmana a la Vall de Bianya en una nova edició de la Fira del Farro. Tot i que enguany la collita d'aquest aliment no ha estat bona i no quedin gaires productors de farro, la fira continua gaudint d'un bon estat de salut. La fira d'enguany constava de 2 dies i també es van fer xerrades gastronòmiques i tastets. La Unió Esportiva Olot es col·lapsa i no pot ni contra el CUE. Els de Blázquez i Arriola van ser incapaços de fer mal a l'Ebre i van acabar firmant un 0-0 amb gust de derrota. Avui fa 100 dies de l'última victòria a la Lliga. Són 11 jornades seguides sense guanyar i la salvació directa continua a 8 punts. Només queden 4 mesos per les eleccions municipals a la Garrotxa. Dels 21 alcaldes de la comarca, 13 ja han anunciat que es tornaran a presentar les eleccions del maig. Tot i que fins fa un any la situació no estava massa clara, entre d'altres motius pel desgast durant la pandèmia, ara ja podem afirmar que més de la meitat dels batlles de la Garrotxa tornaran a presentar la seva candidatura, alguns dels quals històrics. Si no hi ha novetats, el 28 de maig els ciutadans estem convocats a les urnes per escollir el màxim representant del nostre municipi. D'entre els alcaldes que han decidit seguir governant, si acaben rebent el suport necessari per fer-ho, hi ha l'alcalde d'Olot, Pep Berga. Una decisió que, segons ell, no li ha costat molt de prendre, tot i que afirma que aquesta serà l'última vegada que es presenta. També ha deixat clara la seva voluntat de quedar-se aquí i de no fer el salt a la política nacional. Continuaré dedicant-me única i exclusivament a l'Ajuntament, com ho he fet sempre, és a dir, jo no compartiré la feina de la responsabilitat de ser alcalde si m'acaben donant aquesta confiança, ni anant al Parlament de Catalunya, ni a la Diputació de Girona, ni en el Consell Comarcal, ni a cap altra institució o administració. Dedicaré tot el meu temps a l'Ajuntament d'Olot, a la ciutat. Berga es presentarà sota les sigles de Junts, com també ho farà un alcalde històric, Lluís Guinó. Aspira a revalidar la majoria absoluta tornant-se a presentar. És un dels més longeus de la història de la comarca i ja porta 28 anys en el càrrec. Assegura que arriba a aquestes eleccions amb un equip renovat. Tornaré a presentar de cap de llista per Junts per Catalunya. Qui també ha fet un pas endavant és l'actual president del Consell Comarcal, Santi Reixac, que es torna a presentar com a alcalde de la Vall de Bianya. De Junts, Maria Vidal també aspira a mantenir-se a l'alcaldia de Sant Joan les Fonts amb el projecte urbanístic del nou centre cívic de l'Escorxador com a punt de partida. Al batlle de Sant Aniol de Finestres, Francesc Oliveres tornarà a presentar candidatura sota les sigles de Junts, igual que ho faran Albert Fàbrega a Sant Ferriol i Jordi Cargol a Sant Jaume de Llierca, que té l'objectiu d'iniciar el seu tercer mandat. Els que han decidit deixar la política municipal i que havien representat Junts els seus respectius ajuntaments són Bernat Sanz, que deixa l'alcaldia de Beuda, Joan Gainza, la de Maià de Montcal, Eduard Llorà, la de les Planes d'Hostoles i Pere Vila deixa la de les Preses. Com queda la situació en el cas d'Esquerra Republicana? Respecte als alcaldes d'Esquerra, Miquel Reverter tornarà a presentar candidatura amb l'objectiu d'encetar el tercer mandat a Castellfollit. Qui també vol seguir en el càrrec és el batlle de Ridaura, Agustí Llop. Sant Feliu de Pallerols també tornarà a tenir representació republicana de la mà d'Artur Colomer, igual que a Tortellà amb Josep Reig. L'alcalde de la Vall d'en Bas també ha anunciat que es torna a presentar, tot i que sempre havia assegurat que no passaria de 2 mandats. En la seva presentació, Lluís Amat ha avançat que si guanya al cap de 2 anys farà un pas al costat. Jo hi seré 4 anys. És a dir, no fujo, és a dir, segueixo formant part de l'equip de govern si la gent ens fa confiança i aleshores la idea és poder fer aquest relleu i acompanyar aquesta persona els altres 2 anys. D'Esquerra, l'únic alcalde que ja ha afirmat que no es tornarà a presentar a les eleccions és el de Santa Pau. Pep Companys deixa el càrrec després de 12 anys.
Existeixen altres fórmules per presentar-se a unes eleccions municipals. Són les candidatures independents i agrupacions d'electors. Actualment n'hi ha 3 a la Garrotxa i cap dels alcaldes que hi ha actualment té previst continuar. Un exemple el trobem a Mieres, on el grup d'Enric Domènech segueix buscant un nou grup que doni continuïtat al projecte del poble que van començar ells fa 8 anys. Un dels alcaldes de la Garrotxa que té clar que no es tornarà a presentar és Enric Domènech, a Mieres. L'encara alcalde d'aquest municipi garrotxí està a punt de completar el seu segon mandat i des d'un principi ja tenia la convicció que aquest càrrec no podia durar més de 8 anys. Tal com explica ell mateix, pel fet de no professionalitzar la política i per no personificar els projectes al poble. A les darreres eleccions municipals, Domènech es va presentar amb un grup independent, com a agrupació d'electors, i reconeix que aquest model fa una mica més difícil trobar un nou grup que es vulgui posar a dirigir el poble. És difícil i amb un poble petit i a més desvinculat de les dinàmiques de partits polítics. També veiem que hi ha molts partits polítics que estan interessats en fer candidatures en els municipis, però a vegades ens preguntem si és més per l'interès de fer política en el propi municipi o si és pensant en estructures que tenen ells de consells comarcals, de diputacions. Nosaltres com a agrupació d'electors estem totalment desvinculats d'aquestes dinàmiques i sí que, clar, la ciutadania li costa més a vegades autoorganitzar-se per poder tirar endavant els projectes. I per tant, la nostra preocupació a dia d'avui és trobar un equip que vulgui agafar el relleu d'aquest projecte, més que no pas una persona concreta que es vulgui posar al capdavant. Dos pobles més de la comarca han estat governats durant el darrer mandat per candidatures independents. Són Montagut i Oix i Argelaguer. I ni Mònica Boix ni Artur Ginesta tenen previst tornar-se a presentar. Aquest cop, qui sí canviarà de fórmula i es presentarà com a independent és Miquel Palomeres, a Sales de Llierca. I ara seguim coneixent candidats per les properes eleccions. El PSC presenta candidatura a les Planes d'Hostoles per les properes eleccions municipals després de 8 anys de silenci. El cap de llista serà Jordi Joan Fageda. Entre els seus objectius hi ha la construcció d'una piscina municipal i de 2 polígons industrials. Fageda, nascut a Olot, havia dedicat la seva vida professional al cos de bombers. Jordi Joan Fageda serà el cap de llista del PSC per a les pròximes eleccions municipals a les Planes d'Hostoles. Els socialistes s'havien presentat fins al 2011 amb una candidatura d'independents sota les sigles de Progrés Municipal. El 2015 ho van fer amb candidatura de Progrés i el 2019 no van presentar llista. Ara hi tornen amb Jordi Joan Fageda, que té molt clar que vol construir una piscina municipal pel poble i que és clau reindustrialitzar-lo per poder continuar competint a la comarca. Però també tinc ganes de fer 2 polígons industrials, un a l'entrada i l'altre baix al Jonquer, sempre quan el pla general m'ho permeti. I llavors la casa vella que hi ha a Terrada, que una dona ho va deixar pel poble, penso fer una llar d'avis, però tirant hospital de dia. Jordi Joan Fageda ha dedicat la seva vida al cos de bombers d'Olot. Segons ell, ara es vol centrar al poble que l'ha acollit i on viu des de fa 2 anys. Els meus diners d'alcalde eren destinats pels llibres del col·legi i el que s'obriguin pel menjador, per la gent necessitada. Jo no, perquè tota la vida feta bomber tinc un bon retiro i no tinc cap necessitat. I em diràs tu a mi, a 71 anys, ficat a la política. Però com que a mi aquest poble m'ha acollit bé, doncs jo els hi vull tornar la pilota. De moment, els socialistes hauran de competir amb Junts a les eleccions del proper mes de maig si no es presenta cap més candidatura. Lluís Danés i Gemma Masó, dels Macos de les Preses, són el rei i reina del Carnaval d'Olot. Els han presentat aquest cap de setmana en el tradicional acte d'obertura del Carnaval organitzat pel Centre d'Iniciatives Turístiques. 15 penyes han participat al sopar de colles amb el qual es donen per inaugurats els actes del Carnaval d'Olot, que es clouran amb la Gran Rua del 25 de febrer, on s'hi esperen 25 entitats de les comarques gironines. Olot ja està de Carnaval. El Centre d'Iniciatives Turístiques ha organitzat aquest cap de setmana una petita rua pel centre de la ciutat i un acte al Casal Marià. En aquest acte s'ha fet el traspàs de manaments. El rei Carnestoltes i la reina del Carnaval han començat el seu mandat amb el tradicional pregó. Els protagonistes, en Lluís Danés i la Gemma Masó dels Macos de les Preses, esperen amb ganes poder representar la ciutat en els carnavals d'arreu de les comarques gironines que se celebraran en les properes setmanes. En els Macos és una colla molt familiar, vull dir, està basada en gent de totes les edats,
Aquest any és el nostre desè aniversari i bueno, anirem amb moltes ganes a celebrar-ho i donar-ho tot. En l'acte d'estrena del Carnaval d'Olot també s'ha presentat el cartell d'enguany, pintat a l'oli i amb uns colors molt vius. L'autora, la Jèssica Oliveres, espera haver captat l'essència del Carnaval olotí. L'intenció del cartell era doncs, poder comunicar aquests sentiments que tenim quan parlem de carnaval, no? Parlem doncs, d'alegria, parlem doncs, de festival, de festa, de colors. Per tant, volia que hi hagués doncs, una part d'aquesta transmissió, no? de l'emoció que sentim quan pensem en carnaval. Aquest cap de setmana també s'ha celebrat el tradicional sopar de penyes amb les 15 colles de la comarca, on cadascuna d'elles ha pogut mostrar la disfressa que lluirà el proper 25 de febrer, el dia de la gran rua del Carnaval d'Olot. Hem presentat el cartell, ha estat un acte divertit, ple de gent a gom a gom, hem quedat parats de la sala com estava el Casal Marià, esplèndid, feia molt de goig. Una celebració que comptarà amb 25 penyes de la Garrotxa i de la resta de les comarques de Girona. Bona afluència de gent durant tot el cap de setmana a la Vall de Bianya en una nova edició de la Fira del Farro. Tot i que enguany la collita d'aquest aliment no ha estat bona i no quedin gaires productors de farro, la fira continua gaudint d'un bon estat de salut. La fira d'enguany constava de 2 dies i també es van fer xerrades gastronòmiques i tastets. El farro és el producte icònic de la Vall de Bianya i aquest cap de setmana ha tornat a ser protagonista amb una nova edició de la fira dedicada a aquest producte. Un producte molt estimat al poble, però que malauradament només compta amb una productora en l'actualitat, la Dolors. Actualment m'he quedat nosaltres com a productors perquè vam començar com han començat la fira del farro, fa ja 16 fires. En aquell moment no hi havia ningú de productor, vàrem decidir fer-nos a productors, però degut a les circumstàncies l'altra gent ha plegat i m'he quedat jo. Diumenge va ser el torn de la fira, però enguany la fira s'ampliava a 2 dies i el dissabte es van fer xerrades gastronòmiques i tastos. També es van presentar els nous padrins, la Dolors Corcoi i en Joan Canal. Per nosaltres és un dia molt maco, entranyable, un dia gran i ens sentim molt vianyencs i per molts anys pugui anar continuant així. Sí, també, un dia molt gran, que aquí és dels dies que hi ha més gent que venen aquí al poble. Enguany la fira tornava a la normalitat i, segons l'alcalde, Santi Reixac, l'afluència de visitants va ser important. No podem dir altra cosa, el temps ens ha acompanyat i ha sigut una de les fires que hem tingut més gent d'aquests últims anys. Èxit a la fira, tot i que enguany la collita de farro no ha estat bona, tot esperant ara que el 2023 porti més pluja i més farro. És el moment de fer una pausa. A la tornada als esports anirem cap a Galícia, on aquest dissabte l'hoquei Olot va fer un partit més que notable. Els olotins van clavar una maneta al Companyia de Maria. I a la contraportada anirem cap a la sala El Torín, on aquest dissabte el folk i els balls tradicionals van tornar a vibrar amb una nova edició del Garrotxinarius. Tornem després de la publicitat. Fins ara. La Unió Esportiva Olot es col·lapsa i no pot ni contra el CUE. Els de Blázquez i Arriola van ser incapaços de fer mal a l'Ebre i van acabar firmant un 0-0 amb gust de derrota. Avui fa 100 dies de l'última victòria a la Lliga i ara són 11 jornades seguides sense guanyar. La salvació directa continua a 8 punts. Partit molt pobre entre la Unió Esportiva Olot i l'Ebre, tan pobre que no es va poder veure ni un sol gol. Als jugadors de l'Olot els va faltar sang, sobretot a la primera meitat, quan van ser poc valents i van acusar la pressió d'un partit que era una autèntica final. I això que Albert Blázquez i Íñigo Arriola van apostar per una alineació atrevida, més ofensiva que de costum. L'única bona ocasió de la primera meitat va ser un xut matiner de Cerdà. De fet, a la primera part l'Ebre va provar més xuts que l'Olot.
A la segona part, els olotins van intentar fer un pas endavant. Eloi Amagat va construir una gran jugada personal que el va portar a dins l'àrea i li va sobrar l'últim retall. A l'altre costat, l'Ebre va créixer i va trepitjar més terreny rival sense arribar a crear gaire perill. La Unió Esportiva Olot va desaprofitar molta estona i no va ser fins als últims minuts quan es va apropar el gol en dues accions de Manel Busquets, una rematada de cap i un xut en una pilota morta dins l'àrea que va treure el porter. En definitiva, tots dos equips van demostrar per què són el penúltim i l'últim i els dos equips menys golejadors de la Lliga i van signar un 0-0 que no els treu d'on estaven. Ha sigut un joc força pobre. No hem estat bé, a la realitat, no? No hem estat bé, entenc que hi hagi gent que marxi enfadada, jo el primer. Potser el fallo és nostre des de dins, de no transmetre bé el que volíem i, bueno, fotut per el partit que s'ha fet. Bueno, la part positiva és que no és una derrota, que fem un punt, que no serveix de gaire, però bueno, mira, hem de seguir. Nosotros hemos tratado de... Sabemos que Lolo es un equipo que tiene jugadores con muchísima calidad, Eloy Amagat, Ochumetra... entonces nuestra idea era incomodarles, ir a presionarles arriba, tratar que no se sintiesen cómodos. Evidentemente, había situaciones que ellos se asociaban bien y con una pared, un primeras o buenas ubicaciones te superaban, pero siento que esa presión alta nos ha facilitado recuperar balones, aunque luego a nosotros también es cierto que nos ha costado un poquito darle continuidad. Després del 0-0 contra l'Ebre, la Unió Esportiva Olot continua a 7 punts de la promoció de permanència i a 8 punts de la salvació, havent jugat contra el CUE i havent d'anar diumenge que ve al camp d'un València Mestalla que s'ha situat líder aquesta jornada. I en hoquei, els olotins es van imposar aquest dissabte a Galícia amb una maneta. L'hoquei Olot va tornar a fer un partit notable, recuperant l'efectivitat necessària per sumar la segona victòria consecutiva. Marc Prat, amb un doplet, Matías Reixac, Aniol Mangas i David Carles van ser els autors dels gols. L'hoquei Olot s'allunya del descens i ja té un marge de 8 punts. L'hoquei Olot tornava a repetir viatge a la Corunya, aquest cop per enfrontar-se al Companyia de Maria, un rival de no molts bons records pels olotins després de la derrota de la primera volta a la Josep Jou per 3-5. I des de l'inici el conjunt garrotxí ho va demostrar damunt la pista. No havien passat ni 3 minuts quan Marc Prat ja havia posat el 0-1 amb una acció individual brillant. L'inici era immillorable, però Aniol Mangas i Matías Reixac van aconseguir superar-ho. Al minut 5, acció marca de la casa de Mangas, que assistia Matías Reixac al segon pal, que rematava plaer. El domini i l'efectivitat olotina dominaven el duel davant un equip gallec totalment superat des de l'inici. Per acabar-ho de tancar, Aniol Mangas anotava el tercer al minut 10 de la primera meitat. Tot anava a coll avall pels interessos de l'hoquei Olot, que marxava a vestidors amb aquest marcador. A la represa, Guioca repeteix ja les últimes setmanes per un hoquei Olot que començava la segona meitat amb gol. Marc Prat fintava el xut i assistia David Carles, que rematava ple dins l'àrea. Era el 0-4 i l'hoquei Olot pràcticament sentenciava el partit. L'objectiu prioritari, que a partir de llavors tenia el conjunt olotí, era deixar la porteria a 0, i així ho va aconseguir gràcies a una altra brillant actuació de Guillem Raurell sota pals. L'hoquei Olot no ho havia dit tot i Marc Prat es va encarregar d'anotar el 0-5 definitiu des de la falta directa. Al final, 3 punts vitals per un hoquei Olot que segueix una jornada més a la setena plaça, ara empatat amb el Dominicos i que amplia la distància amb el descens a 8 punts. El pròxim compromís dels de García i Piera serà dissabte vinent a 7:45 del vespre davant el Lloret a la pista Josep Jou. El ball folk i la música van omplir aquest cap de setmana la sala El Torín d'Olot amb el Garrotxinarius. Els Feten i els Elements van ser els protagonistes de l'edició d'enguany, la desena, tot i que un altre dels accents estava posat, com sempre, als tallers formatius. Enguany el Garrotxinarius estava d'aniversari, complia 10 edicions i molts afortunats van poder gaudir d'un taller d'iniciació de ball folk, escoltant de fons els Feten. Que hem fet vals, hem fet cercle circasià, m'he ensenyat a ballar la mazurca i una miqueta doncs, lo bàsic perquè la gent pugui gaudir del ball de la nit. El canvi de parella, més que res, ho faig també perquè per treballar una mica que no només hi hagi el rol de l'home i de la dona, sinó que els homes sàpiguen fer també el rol de la dona ballant, vull dir,
i al revés, a viceversa, i les noies puguin ballar amb noies, tant fent rol de noia com de noi. Uns tallers oberts a tots els nivells que per alguns va servir per conèixer un nou gènere i per altres per profunditzar una mica més en allò que ja coneixien. De fet, l'objectiu del Garrotxinarius és anar a l'arrel del ball i la música folk, però a la vegada d'actualitzar-se als nous temps. I al mateix temps doncs, donar a conèixer la cultura, danses que es feien, danses també que es van inventant de nou, que el ball també és viu, la cultura és viva. I això, i preservar que no es perdi doncs, tota aquesta tradició, però també al mateix temps mirar endavant, evolucionar. Ja al vespre torn pels concerts, enguany amb Fetent i els elements. I ara el temps. Canvis radicals al llarg de les properes hores. S'acaben ja les temperatures del mes de maig i l'ambient es refreda notablement. Després dels ruixadets dispersos d'avui, el dimarts despertarem amb clarianes, però ràpidament es taparà i la tarda serà de molta pluja i neu. La cota al voltant dels 800 metres, estones per sota. El fred serà més que evident. De seguida, en Lluís Mi Pérez els donarà més detalls d'aquest canvi de temps. Abans, però, repassem alguns dels títols d'avui. Dels 21 alcaldes de la comarca, 13 ja han anunciat que es tornaran a presentar a les eleccions al maig, tot i que fins fa un any la situació no estava massa clara, entre d'altres motius pel desgast durant la pandèmia. Ara ja podem afirmar que més de la meitat dels batlles de la Garrotxa tornaran a presentar la seva candidatura, algun dels quals històrics. Lluís Danés i Gemma Masó dels Macos de les Preses són el rei i reina del Carnaval d'Olot. Els han presentat aquest cap de setmana en el tradicional acte d'obertura del Carnaval, organitzat pel Centre d'Iniciatives Turístiques. 15 penyes han participat al sopar de colles, amb el qual es donen per inaugurats els actes del Carnaval. Bona afluència de gent durant tot el cap de setmana a la Vall de Bianya en una nova edició de la Fira del Farro. Tot i que enguany la collita d'aquest aliment no ha estat bona i no quedin gaires productors de farro, la fira continua gaudint d'un bon estat de salut. La fira d'enguany constava de 2 dies i també es van fer xerrades gastronòmiques i tastets. La Unió Esportiva Olot es col·lapsa i no pot ni contra el CUE. Els de Blázquez i Arriola van ser incapaços de fer mal a l'Ebre i van acabar firmant un 0-0 amb gust de derrota. Avui fa 100 dies de l'última victòria a la Lliga. Són 11 jornades seguides sense guanyar i la salvació directa continua a 8 punts. Doncs això és tot de moment. Recordin que poden consultar tota l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i l'última hora a les xarxes socials del grup Corissa Garrotxa, com Olot Televisió, Garrotxa Digital i Ràdio Olot. Nosaltres ho deixem aquí. Que vagi bé. Adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància, cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem. Hola, què tal? Bon dilluns. Un temps que canvia. Al llarg de les properes hores arriba força més fred després d'un cap de setmana molt i molt càlid durant les tardes, fred durant les nits, i ens arriba pluja i neu, sobretot amb vista a demà. De moment, el cap de setmana, com dèiem, ha estat plàcid, però amb matins freds, i això feia fumejar la Costa Brava, per exemple, a l'Estartit, una fotografia d'en Josep Pasqual. També ahir el cel completament ras, en el cas de l'Escala, temps molt net i transparent, imatge que ens copsa en Sergi Corral. Aquesta tarda ja baixa la temperatura sensiblement respecte a les tardes del cap de setmana i també aquesta tarda amb alguns ruixadets, com ja de fet han anat caient aquest matí, però de moment no seran gaire importants. La cota de neu al voltant dels 900 o dels 1.000 metres, la nevadeta una miqueta més important a l'Alta Garrotxa. També hi haurà clarianes. Atenció al dimarts, perquè ràpidament s'anirà tapant i a partir del migdia acabarà plovent o nevant a tot arreu. Demà a la tarda, demà al vespre,
precipitació abundant, una pluja com fa mesos que no tenim, això ens diuen les previsions. I també atenció amb la cota de neu, perquè s'anirà situant al voltant dels 700-800 metres. Una nevada de cal ample, la que esperem a totes les muntanyes de la comarca per damunt d'aquesta cota dels 800 metres. En algun moment també arribarà a nevar una mica més avall, cap als 500-600 metres. Per tant, precaució demà a la tarda amb aquestes nevades i aquestes pluges i també amb l'ambient fred. Demà la temperatura màxima quedarà per sota dels 7 o 8 graus a tot arreu, 7 graus, per exemple, en el cas d'Olot, i la temperatura matinal també força fresqueta. Per bé que de gelades no en tindrem gaires, només a les cotes més altes de la serralada transversal o de l'Alta Garrotxa. Remarquem, l'ambient serà fred i sobretot amb aquesta pluja i aquesta neu que demà a la tarda es farà les protagonistes a la Garrotxa. A la resta de la demarcació, també demà la pluja, la neu, per damunt dels 700 metres i el temporal de mar seran ben evidents i és que tindrem una bona llevantada. Això sí, només durarà demà. A la resta de la demarcació també tindrem demà un dia complicat, una bona nevada la que esperem al Ripollès, també a les muntanyes de l'Alt Empordà i al voltant del Montseny. Molta mala mar a la Costa Brava i pluja abundant durant la tarda, temperatura cap avall. I a la Garrotxa, ja el dimecres i el dijous, cada cop més tranquil·litat, s'obriran clarianes. Encara el dimecres amb alguna pluja feble, algun ruixat de neu també, cap als 600-700 metres de cota, sobretot al matí. I la temperatura, que no ha de variar en excés, les nits tornaran a ser ben fredes. Per tant, una imatge com aquesta, des de Joanetes, de la Josefina Colomer, amb aquest temps tan radiant i tan net, canviarà de ben segur demà. Ja veurem el paisatge també, com canvien quan la neu es refreix en aquestes cotes més altes de la transversal. N'estarem pendents. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem